El projecte normalment el que es fa sovint és prèviament parlar amb el realitzador. Si és un projecte complex, també anem en el rodatge a assessorar. Si hi ha molts efectes i és complicat, doncs anem i estem allà assessorant perquè després se'ns faciliti a nosaltres la feina. Llavors, un cop estem aquí sentats, el primer que fem és agafar l'offline que han muntat ells prèviament, ens el mirem, comentem les possibilitats de fer una cosa o fer una altra, i un cop tenim aquest offline, el que fem és capturar tot el material que necessitem per fer aquesta feina. En això intervé l'EDL. L'EDL és la llista de planos que han fet ells en l'offline, que no deixa de ser un document de text amb una sèrie de codis de temps. I tens els codis de temps d'entrada i de sortida de cada un dels planos, amb la durada corresponent. Això és automàtic. Un cop carregues aquest fitxer en el Flame i li dius on està el material, tant sigui de cinta o d'un servidor, el Flame el captura tot, l'importa. Si és de cinta ho fa arrossegant un BTR, i si és del servidor ho fa per xarxa, captura tot el material i te'l conforma, te'l posa tot el material tal qual ells han fet en l'offline, te'l posa com un clip amb tots els planos un darrere l'altre. És molt important que en l'offline s'apunti molt bé d'on ve cada material, sobretot de les cintes en les que ve, perquè poden haver cintes amb codis de temps repetits, i aquesta informació nosaltres la necessitem per saber on anar a buscar les coses. Passa sovint que a vegades els codis de temps es repeteixen perquè o passen de les 24 hores, però només arriben fins a 24 hores pel material, o bé perquè si l'han gravat en vídeo hi ha dues cintes que tenen el mateix codi. Llavors és molt important saber nosaltres d'on ha sortit aquest material. Normalment es posa un número de cinta o un nom a la cinta que a nosaltres quan fem l'EDL ens el demana. És a dir, ara necessitem la cinta 3, llavors carreguem la cinta 3. O sabem que el material ha sortit de la cinta 3. Dins del servidor s'organitza per cintes. Aunque no sigui físicament cintes, tot el material que surt d'una cinta o d'un rotllo de pel·lícula se li posa cinta 1. Si és del rotllo 2 o la cinta 2 es posa cinta 2. I així successivament per tenir diferents... Normalment si és material de cine se li posa, si és el rotllo 1, una hora, codi una hora. Però els rotllos no solen ser de més de 20 minuts. Si és rotllo 2 se li posa 2 hores, si és rotllo 3, 3 hores. I així és molt més fàcil també d'ubicar el material. Un cop tenim tot el material a dins de la màquina, tenim un conformat DDL, que és tots els planos posats un darrere l'altre i amb la durada que toca. Normalment nosaltres els agafem més llargs del que fa falta. Fem un segon de cues per davant i per darrere de cada un dels planos per si s'hagués d'acabar d'ajustar alguna cosa. Un cop tenim això, ens comencem a organitzar el nostre material per planos. Llavors aquí ja podem treballar com ens vagi bé. Agafar el primer plano que decidim fer l'efecte, el separem de la resta del muntatge i ens creem un entorn de treball per a aquell plano. L'entorn de treball normalment pot ser o tot un escritori o bé el que aquí en el Flame seria un reel, que és tot una cinta, un reel amb tots els planos, tot el material que necessitem. En funció de la complexitat ho fem amb un escriptori sencer o amb un reel més petit. Llavors, quan anem a treballar aquest plano, el que fem és buscar tot el material que necessitem per fer aquest plano. A vegades necessites coses gràfiques que ens han fet, animacions que ens han fet a part. A vegades necessites del mateix material buscar una altra toma perquè tens un cel diferent o una altra cosa que la necessites, llavors la busquem a part. I un cop tenim tots els elements que necessitem per fer la composició, entrem pròpiament a fer la composició d'aquell plano. Normalment el realitzador és qui té la veu cantant i és el que ens explica a nosaltres què és el que vol. La nostra feina és interpretar això que ens demana el realitzador i intentar fer-ho aquí.
Passa que nosaltres també posem, a vegades, també proposem solucions alternatives. A vegades ens demanen coses que nosaltres veiem que pot anar millor d'una altra manera i ho proposem. Però qui decideix és el realitzador. Nosaltres podem fer una proposta, però qui decideix si li agrada o no li agrada sempre és el realitzador. És el que té la responsabilitat de la feina final. Vosaltres teniu el coneixement de la màquina, dels condicionants, no? I nosaltres tenim la part tècnica, que també hi ha una part artística, perquè hem de tenir una certa gràcia a l'hora de fer la composició, però qui té l'última paraula normalment és el realitzador, sempre. El que sí que el realitzador no el tenim aquí sentat tot el dia. Normalment el realitzador ve al principi, ens explica una mica què és el que vol i se'n va, perquè és una feina que per ells és molt avorrida, perquè s'està veient com estàs fent màscares, com estàs pintant, llavors ells normalment se'n van i van passant de tant en tant a veure com va i si els agrada o no els agrada.